Esta es una tutorial sobre la situación de los interinos, cómo quedarán los interinos después del cierre de la modelo. Hay un preacuerdo firmado por comisiones obreras, CESIF y CATAC. Por otro lado, UGT ha negociado con la administración, pero en el último momento ha reculado, no ha firmado el preacuerdo, ha llevado al matadero a la modelo, intentando negociar con la administración, pero al final UGT no firma, comisiones obreres, CESIF i CATAC sí, el que és el cierre de la model, el tancament de la model i en quina situació quedaran els interins. Aquest és un tutorial sobre la situació dels interins. És molt complicat explicar com quedarà el mapa penitenciari català a nivell de funcionariat. Per tant, intentarem fer un esforç per explicar-ho. Això és una miqueta la ubicació. Aquí tenim 500 funcionaris a la model. Es tanca la model. De moment posarem aquí, això no ho explicarem de moment per no liar-ho. Aquest d'aquí, els vermells, són els sacrificats de tot el tancament de la model, del sistema català, perquè això afecta tot el sistema català. En vermell, els grans damnificats. Aquí tenim un interí a la model, aquest de repent ja de seguida marxa. Pot marxar potser cap a Brians perquè desplaci un per antiguitat, per un concepte d'antiguitat, marxi o directament, pot marxar directament cap als centres de Masenric o de Puig de les Basses, d'acord? Tenim un mapa, un quadre d'un increment de places, d'acord? Hi ha un increment de places, en total, veiem aquí, en vermell és el que s'ha aconseguit amb la negociació per part de comissions obreres, de CESIF i de CATAC. L'administració proposava 534 increment de plaça a tots els centres de Barcelona i també de fora de la província de Barcelona, 534, a la presó de dones, a la presó del Centre Obert 2, s'incrementen aquestes que estan aquí en vermell, d'acord? I genera un increment de 534 més 14 places, d'acord? Bé, això està a la web de l'administració, per tant ho podeu consultar. Aquí tenim aquests increments, 50 Brians 1, 55, 23, a joves 32, també hi ha algun increment per aquí, a Batràs o al Centre Obert, d'acord? Tenim aquest increment, tenim que els funcionaris tiren els daus perquè s'ha fet una baremació i aquesta baremació posarà els funcionaris a mort d'una baremació express, d'acord? A corre a cuita s'ha fet una baremació i una baremació pel tancament de la model, no respon a una provisió de llocs de treball, d'acord? Els barems d'una provisió de treball, sinó és una baremació per aquest tancament de model. Els funcionaris quedaran ubicats, quedaran assignats en una llista, aniran començant a triar places, segurament el primer triarà Barràs, els primers triaran Barràs, els més afortunats es quedaran a la ciutat de Barcelona i aquests interins començaran a ocupar, sortiran del sistema, marxaran i quedaran per Masenric, per Puig de les Basses, així passarà amb la resta de funcionaris que vagin triant, uns a Brians 2, Brians 1, Brians 2, d'acord? A Quatre Camins, a joves hi ha menys places, i tots aquests interins quedaran desplaçats i la idea per l'administració, perquè diguem que hi ha una moció en el Parlament, aquí tenim el Parlament, de decidir, garantir el tancament de la presó, ho tenim aquí en el punt B, garantir on es destinin els treballadors, i no comportarà cap acomiadament, cap pèrdua de lloc de treball del personal funcionari interí laboral de la model, diu, això ho diu el Parlament, Parlament de Catalunya, amb una moció del dia 9 de febrer, cap funcionari interí o laboral, els laborals també tindran problemes, ens referirem ara aquí, els laborals són d'empreses contractades a la model, a veure quina sort tenen, però funcionaris interins de la model o de cap altre centre penitenciari de Catalunya no podran perdre la feina, no comportarà cap pèrdua de llocs de treball i això ho diu el Parlament de Catalunya, d'acord? Molt bé. Bé, si tots aquests funcionaris ocupen aquestes places, hem quedat que tota l'àrea de la província de Barcelona quedarà ocupada per funcionaris i la idea per l'administració és que tots aquests altres interins quedin aquí, però no és exactament així. Ens n'anem, si fem una miqueta el sumatori, fem el sumatori a 40 quilòmetres, 50 places, 55 d'increment, d'acord? Tot això va sumant i tenim un increment de places
A la província de Barcelona de 228, hem vist abans el quadre, 228 més aquestes 8 i 6 més aquestes 14, un increment net de 242 places a la província de Barcelona. També tenim un increment fora de la província de Barcelona de 306, 228 més 534, 228 més 306 són 534, més un increment, gràcies al preacord, de més 14. En total, tenim un increment de 548 places, que més o menys ve a ser el que hi ha actualment ara treballant a la Model. Això serà l'increment de places respecte al que tenim actualment. Molt bé, passem a aquest altre quadre, la Model la gent marxa, se'n van 228 més 8 més 6, com hem vist abans, funcionaris de carrera se'n van a aquestes places, hi ha uns altres funcionaris que decideixen anar a Brians 1, Brians 2, decideixen, queden obligats, no? Anar a Brians 1, Brians 2, més o menys a prop dintre de la província de Barcelona, menys de 40 quilòmetres, i aniran desplaçant a tots aquests interins que hi ha, Brians 1, Brians 2, Quatre Camins, Joves, Parràs o a l'Hospital Penitenciari de Terrassa. Per tant, aquests interins quedaran eliminats o quedaran desplaçats. D'acord? Per una altra banda, tot això no col·loca ni de bon tros a tots els funcionaris dels 500 i pico de la Model. Uns quants triaran via ATRI, com que per exemple s'han ofert unes places, 46 places actualment via ATRI, que són fora de la província de Barcelona, alguns dels funcionaris seran de la Model, marxaran, no sabem el número, de moment no ho sabem, alguns altres segurament en direcció cap a Tarragona, marxaran voluntàriament fora de la província de Barcelona, no voldran treballar a Brians 1, no voldran treballar a Quatre Camins o Brians 2, per els motius que siguin, tenen una segona residència, no ho sabem, però n'hi ha alguns que voldran anar cap a Tarragona, segurament, i marxaran del que és la província de Barcelona. Els interins de la Model queden desplaçats, per tant tenim que tot aquest conjunt de gent, aquests interins desplaçats, aquests que via ATRI o voluntàriament que són funcionaris de carrera, marxaran fora de la província de Barcelona, i tenim aquests interins que queden, molts són de l'àrea de tractament, alguns són d'interior, marxaran cap a on? Cap a l'increment de places de Masenric, Puig de les Bases, Lledoners, Ponent, el Centre Obert de Ponent, que hem dit abans que es creaven 306 places. Vist així, sembla que tot quedaria quadrat, però no queda quadrat ni de bon tros. No queda quadrat ni de bon tros perquè tenim 306 places, 46 ja desapareixen perquè seran agafades per funcionaris de carrera via ATRI. Tenim que hi haurà trasllats voluntaris de funcionaris que decideixen anar fora de la província de Barcelona, queda per determinar, no sabem quants, però és que tenim al voltant de 100 funcionaris que no estan ubicats. No estan ubicats ni amb l'increment de places ni fent fora aquests interins que podem trobar al voltant de la província de Barcelona. Més o menys 100. Saber el número d'interins és complicat, aquestes dades no se'ns faciliten, però calculem que al mínim ens n'anem a més o menys 100 funcionaris de la Model pendents d'ubicar. Quina conclusió ens porta això? És una conclusió bastant clara, no? No hi ha lloc per tots els interins. El Parlament de Catalunya decideix una cosa, demana a l'administració una cosa, però és una cosa que és absolutament impossible de complir, a no ser que en vez d'incrementar 306 places o en vez d'incrementar aquestes 242 a la província, això es multipliqués per molt més per donar cabuda. Segurament l'administració no contempla donar tanta cabuda. Per tant, la conclusió, només calculem que seran al voltant de 100 interins els que sobreviuran a el que és les diferents fases del tancament de la Model. Per tant, segurament passarem un estiu on més o menys tots els interins tindran plaça, però quan ens anem al setembre acabaran les vacances dels funcionaris, tant uns com altres, interins, funcionaris de carrera, tots acabaran les vacances, ens anirem al setembre i un contingent importantíssim d'aquests interins, de tots aquests interins que estaven per aquí desplaçats, alguns segurament encara quedaran per aquí, però quan acabin les vacances d'estiu aniran plegant i aniran marxant del sistema, i la gran majoria, només algun es pot quedar, la gran majoria d'aquests interins aniran, i ho diu el preacord que s'ha signat,
aniran a parar en una bossa. El preacord ho diu molt clar. Com veiem aquí, la proposta d'acord pel tancament personal derivades del tancament del centre penitenciari d'homes de Barcelona, la Model, signada per Comissions Obreres, per CATAC també, per CIF, en la seva pàgina 3, on s'especifica aquest personal interí del cos de tècnics especialistes s'integrarà en la borsa de treball de tècnics especialistes per a la provisió de llocs vacants o reservats en els centres penitenciaris disponibles després d'aplicar els procediments anteriors. És a dir, ja es crea una bossa directament perquè ja es preveu que sobreviuran molt pocs al sistema, l'altra gran majoria aniran desgraciadament a la bossa de treball. El mateix passa amb el personal interí de tractament i d'administració, on s'integraran de manera automàtica el personal interí d'aquests àmbits que quedin afectats al tancament de la Model, s'integraran en una bossa de treball que es constitueix ad hoc, una bossa de treball del personal interí de tractament. És evident que no es farà gaire cas, l'administració de justícia no farà gaire cas al Parlament de Catalunya, quan deien aquí que tenia de conservar les places que ningú perdés la feina, ni laborals, ni tampoc perdés la feina ningú d'interins o funcionaris de carrera. Difícilment es complirà que els funcionaris de carrera es quedin tots a la província de Barcelona, menys que sobrevisquin tots els interins. Gràcies per escoltar-nos. Som a CAI.cat. Us informem.